República Juganera. Hola a tothom. Ui, què passa? Començaves tu. És que normalment començava jo. Però si t'ho he dit, jo t'he avisat. Molt Hola bé. a tothom, anava a dir, i benvinguts A la República Juganera. a una nova temporada de la República Juganera. Vale, es nota que estàvem desentrenats, que feia un temps que no ho fèiem, això. I quines però ganes no tenia passa. d'escoltar el senyor de la veu. Vaja. Bueno, com sempre, amb en Jordi Facci, els controls tècnics i descontrols juganers. I una servidora, Bàrbara Dorca, aquí soleta a la sala de l'estudi 1 d'Ona Codinenca, al 107.2 de l'FM, a onacodinenca.cat i els canals propis de la República Juganera, que és @República Juganera a Instagram i a YouTube. Si ens esteu veient per YouTube, hola a tothom. Saludem, tenim càmeres. També tenim càmeres noves aquí a l'estudi, que no estrenarem, No, perquè ens han dit que encara no acaben de rotllar, però tenen una pintorra espectacular. Sí. Com Ja subcorren a Ona, Ja, la veritat és que sí, la veritat és que sí. Doncs res, estem aquí una temporada més, no? Dos. Que vindria a ser la segona, sí. Això, aquí estem. I què m'expliques, Bàrbara? Què expliquem? De l'estiu, no? Ha passat un estiu sencer des de l'últim cop que vam ser aquí i hem jugat bastant, no? Hem jugat força, sí. Home, ja són èpoques en les que tenim més temps lliure i pots jugar. O no, perquè llavors jo tinc apuntats 15 jocs al juliol Pot ser? amb 44 partides. Pot ser. Són bons números, Sí, perquè són 3 partides per joc, més o menys, que no és així, la mitja no és així, perquè potser ja has fotut 10 partides a... algo. A què? No sé. Cartògrafos? I a l'agost, 43 partides, una menys que el juliol, és curiós, però 21 jocs diferents. Més jocs. Bueno, són números que estan dins dels nostres. Vull dir, hi ha gent que juga molt més i hi ha gent que juga molt menys. I gent que no juga. Bueno, o potser hi ha gent que fa moltes partides a molts pocs jocs, que també és molt recomanable. Moltes partides a pocs jocs, sí. Però, ja sé per on vas, però hem quedat que aquest serà un debat per un altre dia. Sí, és que he tingut molt temps per pensar aquest estiu i ja saps que m'agrada molt donar-li voltes. Menys pensar i més jugar, Jordi. Ja, 43 però... partides a l'agost són poques partides. Però tinc ganes de comentar temes. De comentar temes juganers que, bueno, i això, durant aquesta temporada en parlarem. Molt. També hem anat a la FanCon. Correcte. A Palau. Al setembre, el primer cap de setmana de setembre. Sí. Enhorabona als organitzadors de la FanCon, no decepciona, no? No, a nosaltres ens agrada molt. A més, això és el que diem, la sentim com nostra, en el sentit de que ja fa molts anys que hi anem i la tenim aquí al costadet, o sigui que ens fa molta il·lusió anar-hi, perquè s'ho curren molt i és una fira molt xula de jocs. I altres coses d'oci alternatiu, que no només són jocs de taula. Aquest jocs any de rol i altres fricades. Han introduït els room escapes. També. No hi havia un room escape en si, hi havia un escape box, sí, no? Que eren una parella d'aficionats als escapes. Dos grups d'aficionats als escapes. Dues parelles, exacte, sí. I han muntat com un estand de divulgació de què és el món dels escapes perquè la gent que no el coneix pugui provar, amb un escape box bastant xulo, que vam poder jugar en 15 minuts o menys, ja el teníem, però que donava bastant la idea de què és un room escape. I a més també, per el fet de fer-lo, participaves o entraves en un concurs on sortejaven diverses sales, bastantes de tota la península. O sigui, el nombre de sales eren tropecientes, però hi havia 20 guanyadors. Sí, eren diverses d'entre un catàleg molt ampli de sales. O sigui que, molt bé. No vam guanyar, però no passa res. Però això ens estem desviant una miqueta del nostre tema, el tema d'avui, no? Bueno, i el nostre, que és el tema dels jocs de taula. I el que deia, no?, que en aquestes vacances hem pogut reflexionar una miqueta. Tu més que jo. Sí, perquè ja passa això. Soc més propens. I vam estar pensant en això, en quins jocs agafàvem. De fet, vam fer per marxar uns dies, Uns dies, 5 o 7. I vam fer una publicació, de fet, que a Instagram que hi és, on es veu tots els que vam agafar. Per marxar una setmana.
que eren uns quants. I clar, però a mi em va entrar el dubte, no? De, hòstia, què fem? Cal agafar tants jocs de taula? O podem anar amb la tablet, que ja tenim allà uns quants també, en versió digital. O el telèfon, que també en tens uns quants. Dius, mira, per estar allà una estoneta... Evidentment va guanyar el no, portem jocs físics i si no el juguem, doncs allà es queda i no passa res. De fet, no vaig jugar, crec que cap joc digital. I de físics van jugar... A uns quants. Sí, uns quants. Uns quants. Sí. No tots els que van portar. No. Però mira, fem una cosa. Entrem a la primera secció del programa. Que és el lexicon, perquè té a veure amb això que estem comentant una miqueta. Ara us expliquem. Lexicon. M'encanta aquesta música, però em dóna la sensació que o prendre un te o entrar a Buckingham. Està molt ben triada. Està molt ben triada. A mi el que fa gràcia és que jo dic lexicon i la veu diu lexicon. Llavors, hauria de canviar i dir lexicon jo, perquè... Bueno, està bé, la diversitat lingüística. Bueno, però la coherència també està bé. Però seria dialectal, no? Sí, no passa res, però mai me'n recordo. Lexicon, la paraula d'avui és port. Un port és on ara estan fent lo de la vela, no? Exacte, no, crec que ja va acabar això, Millor, perquè veia com l'han liat, Bueno, no sé si o no, però jo diria que sí. Sí, un port no amb la paraula en català, sinó que un cop més tenim un anglicisme, o una paraula en anglès, que... Què vol dir? És l'adaptació d'un joc des del seu original. Podríem diferenciar en 3 tipus de ports. El rellançament d'un joc adaptant l'art o els components amb una versió 10 aniversari. Una readaptació, sí, no? Sí. Un altre tipus de port que seria expandir el target del joc, no? El públic a qui va dirigit a base de canviar algunes mecàniques, temes o, per exemple, el número de jugadors, i serien, doncs, posant-hi expansions, per exemple, no? Seria fer un port d'un joc a base de posar-hi expansions. I la tercera, que és la que t'interessa. Sí, és que jo anava a dir, per mi és més aquesta. O sigui, això perquè ho hem buscat, la definició, i sortien aquestes definicions. Però per mi, quan jo sento la paraula port, és aquesta que diràs ara. Traslladar el joc a un nou format, per exemple, a una versió digital, que és el que anàvem. Això, perquè és una paraula que no és pròpia, no és exclusiva dels jocs de taula, sinó que es pot utilitzar en diferents àmbits dels jocs en general. No? Tu pots fer un port d'una plataforma a una altra, no? O un software, fer un port d'una plataforma a una altra. Bueno, és això. I en el cas dels jocs de taula, tenim això. De ports, molts jocs que tenen la seva implementació a la VGA o la TTS. Al TTS. Que, sí, és que ho sento, em surt tits, que en anglès són tetes, saps? Doncs digues Tabletop Simulator. Tabletop Simulator, no? Són ports no oficials, això sí, perquè se'ls munta la penya així, alegrament, per poder jugar online o no online a jocs que potser no tenen assequibles, ja sigui per preu o el que sigui, no? Sí, també... Però no canvien el joc. No, també és veritat que hi ha versions, packs, fets per les mateixes editorials, que estan dins del TTS, però en general són fetes per aficionats. Sí, digues. Tenim... no, perquè aquí m'has posat diferenciar. Ah, sí. És que això... no sé d'on baixa això. Espera, que jo no sé ni si ho tinc actualitzat, això. Sí. No, això. La diferència que cal tenir en compte entre el que és un port d'un joc de la seva versió física a una versió digital o a la inversa, de la digital a un joc de taula físic, que marca la diferència entre el que seria crear un joc de taula inspirat en un univers d'un videojoc, que això no és un port. El Civil, vols dir? El Civil, el Witcher, el XCOM, el Skyrim, n'hi ha molts més. El Fallout. El Fallout. N'hi ha el This War of Mine. N'hi ha molts jocs d'aquests que estan basats en videojocs, que els han convertit en jocs de taula, que això s'està fent molt últimament, perquè aquí hi ha tirada, evidentment. Però això és, com es diu, allò de múltiple... No, com es diu? Transmèdia. Bueno, no ho sé, sí. Ara m'ha vingut Game of Thrones, no? Que ve d'una sèrie, és un univers, i l'han traslladat
van traslladar Molt de temps. molts anys. Venia d'uns llibres, en realitat, t'anava a de dir la sèrie, que perquè clar, quan és- van fer el joc de taula a l'original, no hi havia ni pensat de fer una sèrie. No, és que fet davant no sé per quin... Acabaven de treure el tercer, em sembla, en anglès. En anglès, sí. No sé ni si en castellà. Bé, doncs això, marcar una miqueta la diferència. El port realment és traslladar una adaptació, fer una adaptació d'una plataforma a l'altra. Poso més exemples perquè quedi ben clar. Sí. El Dorf Romantic, que està super de moda, hi ha un hype amb raó, brutal. Sí. Jo crec que sí, l'hem provat. Sí. El tenim, és molt xulo. M'agrada, sí. Es va acabar, ara l'han reeditat, just fa una setmana, 15 dies, i és un joc que va començar en versió digital. Sí, jo no ho sabia, Però ja tenia format de joc de taula en versió digital. Llavors això seria un port. Però també hi hagi comentaris de que la versió de joc de taula està millor que la digital. És que potser també és una manera per un creador que el seu background és més digital. I que és més barat, també. De provar si el joc Clar. té sortida o no, perquè a l'hora de desenvolupar-lo, clar... Però ara, perdona, estem fent una miqueta de debat. No, espera, tinc més exemples. Exacte, anem a posar exemples i després debatim sobre això. L'Small World, L'Small World va ser primer... Jo juraria que és joc de taula. Vale. Juraria, però ara no ho sé. És que ara m'ha vingut perquè recordo haver-lo jugat a la tablet. Sí. Tenim aquí de més exemples, l'Elder Sign, el Mare de Déu. Cartògrafos i Through the Ages. Però ara són exemples de joc físic que han fet en versió digital. Sí. Aquests. El Dorf Romàntic era al revés. Sí, és el que anava a dir. Sí. Que, a més, és en app. Clar, estem parlant d'una app oficial o un joc de l'Steam oficial que és una adaptació d'aquests jocs que normalment conserven pràcticament totes les seves mecàniques o afegeixen algunes o modifiquen algunes. Però clar, aquí hem posat 3 exemples perquè hem posat 3, però és que podríem posar 100.000. Bueno, perquè són les que tenim més a mà, també. Sí, no, perquè pensant una miqueta a veure quins, aquests. Però n'hi ha moltíssims casos d'aquests, no? Que són el Catan... Bueno, n'hi ha moltíssims. Parlant del Catan, com que no vull parlar de Catan, et diré Ubongo. Bueno, ho he liat aquí. És un joc que té la versió joc de taula i l'han passat a digital. El tenim a la Switch, nosaltres. Sí, el vam trobar. I és un joc que a la versió digital pots jugar tal qual el joc de taula, però també, a més, pots afegir-hi una sèrie de coses que són com... no em surt la paraula, boosters, són potenciadors, no? I molestadors, sobretot. Sí. Per molestar els altres jugadors els hi fas passar una tempesta per sobre que els hi mou les fitxes o coses d'aquestes. Perquè això són mecàniques que, clar, en un joc de taula no tenen sentit. Bueno. No les podries implementar. Bueno, sí, pots començar a fer-li així. Clar, ara pots... Terremoto! Però ja està controlat, no?, el temps que tens per moure-li una fitxa a l'altra. O que et doni pista. També et surt una de pista. Llavors, clar, això és un port... Això és ben bé. Jo crec que seria un port amb tota la seva definició, que és implementa el joc tal qual i li afegeix coses aprofitant la plataforma que t'ho permet. I llavors tenim com a últim exemple el Lightfinger. Lightfinger, però no seria un exemple, sinó seria un exemple de joc que només és un joc digital. O sigui, seria com el Dorf Romàntic. No entra dins de la definició de port. No. Bueno, clar, perquè no existeix. No existeix el joc de taula. Però és un joc que està fet només en versió digital, que és clarament un joc de taula. I es podria traslladar, es podria fer un port perfectament cap a un joc de taula. Però no sé si existeix, jo diria que no, perquè a més em sembla que és un joc indie que van fer, no sé, entre 1 o 2, no ho sé. I és això, doncs, en la versió digital tens les animacions, tens tot això, però és un joc de taula. És un joc de tires daus, és com el Mario Party. Mario Party, la versió de tirar daus, és que s'assembla molt, és més xulo aquest, Però... I clar, després té tota la part de les dungeons, que clar, això, traslladar a un joc de taula costaria més. Però es podria fer. Però bueno, això. Llavors hem fet aquest repàs, no?, del que seria un port. Per què? Perquè hem fet aquesta reflexió... Vale. Perquè hem fet aquesta reflexió de si realment... O sigui, com està en aquest moment, no?, el món de les versions físiques dels jocs, les versions digitals, els crossovers... Digueu clar. Què és millor?
Ja està. Què és millor? Ja està. Doncs vinga. És compatible? Estrenem... Es pot conviure? Estrenem secció. Kumban. Ha anat molt ràpid, això. Està bé. Ha anat molt ràpid. No sé si s'ha sentit. Es diu Kumban. Kumban. I en Jordi us explicarà per què es diu així. No cal. A veure, no. Bé. Abans de començar el programa, en els seus inicis, vam pensar diferents seccions, noms que tinguessin a veure, i n'hi havia diverses, i ens els van gravar, els indicatius, i els teníem allà disponibles. I hem estat repassant i hem dit, quin pot anar bé? I llavors jo he pensat que com aquesta secció, que no us ho hem dit, serà com una secció de debat, on la Bàrbara i jo, de moment, si un dia ve més gent, ja obrirem, no, aquí el debat, però de moment debatrem la Bàrbara i jo, serà un combat dialèctic. Que a més anirem combant... Espera, anirem combant arguments... Clar, és que jo l'he trobat molt adequada. Tot quadra. Sí, ara rius, però abans t'ha semblat bé, eh? Bueno, però no vol dir que no em faci gràcia. Vale. Molta, de fet, molta. Sí. També vull dir-te una cosa, que ara debatem tu i jo, però teniu obert els comentaris, si ens esteu veient per YouTube, teniu obert la secció de comentaris per afegir els vostres pensaments, els vostres arguments i això, combatre amb nosaltres. Això mateix. Sobretot, això parlant del tema aquest, que és el de les versions digitals versus versions físiques dels jocs de taula. Pots començar tu. Començo jo. Mira, no, bueno, com vulguis. Per mi, un dels punts de la cultura dels jocs de taula, un dels punts a favor dels seus forts, és que en el moment en què vivim ara és per ocupar un temps d'oci sa i sense pantalles. T'anava a dir, fins ara això s'aplicava a sempre. Sense pantalles. Però sense pantalles. Anem molt estressats, en el món que vivim nosaltres, anem molt estressats, hi ha poc temps lliure, hem de triar bé què fem amb el nostre temps lliure, i molt d'aquest temps lliure l'ocupem fent scroll. Clar, però aquí jo ja no és tant el suport, aquí ja començarem a combatre. Ja em combats, ja em combat... Sí, vaig a combar el teu argument, perquè aquí estàs posant a les pantalles com el mal, no? O sigui, el que fa mal és la pantalla. Però jo no estic d'acord amb això. O sigui, el que hi ha és el que fas amb aquella pantalla. Perquè jo, per exemple, un joc de taula, com podria ser l'XCOM, o el Mansiones de la Locura, jocs aquests que integren una pantalla, una app, a mi m'agraden molt, si està ben fet. Llavors jo no crec que sigui tant, per mi, el problema amb el tema de les pantalles perquè sí. Però per això, un joc que ho integra i és part del joc és una cosa. És un però joc de taula. Però un joc que el tens en físic o el pots tenir en físic i l'acabes jugant en una pantalla... Clar, és que a mi... em sembla que innecessari, bàsicament. Innecessari per això, perquè és un temps que ens estem mirant les cares, estem comentant, estem passant un temps d'oci junts o en solitari i passes a estar restringit en aquell espai que és la pantalla, posant els dits o en format consola, també, doncs tots allà mirant, ja no, és com si no estiguéssim interactuant entre nosaltres. Per mi és com si no estiguéssim jugant... Jo interactuar, jo crec que sí, depèn en el format, perquè, per exemple, si estem asseguts al sofà jugant a l'Ubongo, estem interactuant, però tinc dubtes de si estem jugant a un joc de taula. És l'Ubongo? Sí. Però estem jugant a un joc de taula? Jo no ho veig. Ahí està. No, o sigui... Has anat a l'últim dels meus arguments a la meva llista preparada, que és no li diguis joc de taula. Clar, és que jo volia dir també una cosa respecte a això, que és intentar buscar els beneficis d'una cosa versus l'altra. No? És a dir, els jocs de taula físics valen molts diners, això per començar. Cada cop estan més cars. No sé si això algun dia canviarà o no. Cada dia els foten més cars. Ja no és que siguin cars, és que cada dia els foten més cars. Perquè podrien fer jocs de 20 euros, però deixen fer jocs de 100 euros perquè mola més, o perquè és un legacy, o perquè el cajote és així de gran. Se'ls comprarà, i perquè hi ha molts intermediaris, també, i aquí tothom representa que tothom s'ha de guanyar la vida. Sí, però per això... Però també és veritat que hi ha gent que s'està, com amb tot, hi ha aquí una espècie de bombolla, hi ha gent que s'està enriquint. Això ja no ho sé. Sí, home, segur, això segur,
Però això, quines motivacions hi ha darrere de fer els jocs tan cars, si realment no els poden ajustar més en preu, si necessiten... Perquè tu un joc, és el que et dic, no cal que sigui... O sigui, 120 euros? 115 euros? No? De luxificat. Clar, és que no ho sé, no sé, pels components que porta... Bueno. Però, llavors, això és un factor dels jocs de taula que és un contra, diguem. Els jocs de taula són molt cars, ocupen espai, molt d'espai, ocupen espai. No tinc res a dir, és que és així. És així. Els jocs digitals, doncs, una SD i ja està. Ja tens 64 gigas més o 256, els que vulguis. Què més? Necessites gent, o no, si jugues en solitari, necessites el temps per quedar, desplegar el joc, en físic, muntar-ho, tu vas al TTS, fas així, pim-pim, a la BGA, Start, search opponent. Bueno, ho dic en anglès, però és que jo no jugo a la BGA, ja ho dic, O sigui, vale. Sí, clar, perquè, sí. O sigui, ara posem a la balança. Però per mi és part de la gràcia. Poso un exemple. Ahir va ser, sí. Vam muntar... vam acabar una partida que teníem del Eldritch Horror, que havíem començat abans ahir. I vam muntar la següent, i vam estar, doncs, ara aquesta carta, ara aquest plec, vull dir, muntar l'Eldritch amb les expansions que tenim, que són pràcticament totes. Són totes. Ah, va. Són totes. Jo prefereixo viure fora d'aquesta realitat. Bueno, potser vam estar 3 quarts d'hora entre barreja aquestes cartes, ordena-les, no. Bueno, quan ja les teniu ordenades, no, espera. És part del procés i és part de la gràcia. Sí. I jo entenc, si tens poc temps, també ajuda a poder jugar més, a poder-te saltar la part del setup, però també perd una miqueta la gràcia del joc. Sí. I més quan et passen coses d'aquestes, com les que ens va passar amb el joc, que és, triem aquest escenari, que si ens surt aquest primigeni té una sèrie de condicions, i de 50 cartes que poder triar ens va quadrar, perquè és el que dius tu, aquest joc. Aquest joc és increïble, o sigui, és com l'Arkham també. L'Arkham són jocs que tenen vida pròpia, tenen un esperit, tenen alguna cosa que sempre tot quadra, saps? Dius, no? Que va sortir tot a Tunguska tota l'estona, no? Sí. Diu, Tunguska és la clau, Tunguska és la clau. Perquè havies jugat a l'Expediciones. I a més a sobre, exacte, o sigui, tot a la partida increïble. Que hem muntat, que jugarem, si tot va bé aquesta tarda, l'escenari extra era relacionat amb l'Antàrtida. Sí. I trec el primer portal, ja per deixar la partida ben preparada, portal... A l'Antàrtida. A l'Antàrtida. Espera, que hi he de posar un monstre. I en surt un pingüí gegant... Que no l'havia vist mai, No, jo tampoc. Que li dones la volta i diu, si surt a qualsevol lloc, trasllada'l a l'Antàrtida. Sí. Tot apunta cap a... És increïble. O sigui... Això, si tu pretes tititi, el primer que pensaràs és que la màquina, no? La màquina que t'ha generat la partida t'ho està muntant. Correcte, però a més això amb els videojocs s'ha de passar molt també, de fins a quin punt hi ha debats aquests, no? De quan tu jugues per internet amb rivals aleatoris, o sigui, fins a quin punt t'està posant amb jugadors que sap que pots guanyar perquè si no et frustris, però llavors després... Bueno, és el mateix que el joc en si, no? Ens estem anant una mica al debat, sí, però m'agrada. Espera, deixa'm dir això. Els videojocs, quan nosaltres érem joves i jugàvem a videojocs, tenien la dificultat que tenien. A mesura que van anar avançant, doncs, sobretot, no? Si hi havia dungeons o coses així, se t'adaptaven al teu nivell. Bueno, clar, però depèn del joc. Però a dia d'avui tu jugues al Mario Kart i jugo jo sola contra la màquina, o les 7 màquines, i s'adapta al meu nivell. Allò es nota, sí. Juga una altra persona que tingui més o menys nivell i els contrincants són més o menys bons. Sí, s'adapten a la teva... Que per una banda està bé. Per evitar la frustració. Exacte. Però la merda, la frustració. Com diem, això, la frustració s'ha de saber gestionar. I el que deies de l'Eldritch, ja no només és, ostres, això ja m'ho està preparant l'ordinador, no? El software, sinó que ja t'ho trobes allà. Vale? Depèn de com estigui implementat, però inici la partida, pim, vale, ja t'ho trobes. Aquí, no, es fica la mà a la bosseta, remena, treu, hosti, no m'ho puc creure, treu un portal, vale, espera. Tot això, clar, o sigui, quins són els pros?
Jo només li veig pros a fer-ho en digital, perquè tot és més àgil, tot és més ràpid, no has de recollir, si no tens amb qui jugar, pots trobar-te algú per jugar online, però jo considero que és millor. Jo crec que no consideres que ets millor, però que és millor. Soc millor d'aquest. Però per això, jo, havent-hi l'opció infinita d'entreteniment en pantalles, anar a traslladar els jocs de taula a les pantalles... Però és que potser hi ha gent que només pot jugar així, o només li troba gràcia, o li troba més la gràcia, de dir, no, jo, si quedem un dissabte i tal, jo estic encantat de jugar. Ara, durant la setmana, cada dia jugo a l'Steam, o jugo a la VGA, o jugo al d'això. Potser és l'única manera que tens realment de jugar. D'accedir a molts jocs que d'altra També manera no tindries. Jo, per exemple, el Scythe és un joc que vaig provar primer a l'Steam, em va agradar, i un cop va aparèixer l'oportunitat vaig dir, jo crec que aquest a casa pot entrar. Està bé? Sí. Ara, ben fet, jo és que no, però jo no jugo a l'Steam. A l'Steam? A l'Steam, no, o sigui, no, al Scythe, en digital, és que em fa mandra posar-m'hi també a jugar, perquè jo prefereixo el joc físic, saps? O sigui, vale, l'he provat, m'agrada, ja està bé, però les sensacions, i aquí és on jo vaig ja fer... Hem de fer el debat, hem de tancar el debat ja, Bàrbara? 30 segons, però avui tenim una sorpresa. A veure. Que és que per primera vegada a la història de República Codinenca Juganera, és a dir, la República Juganera d'Ona Codinenca, continuem el debat un cop s'hagi acabat el programa, al podcast i al YouTube, al nostre canal de YouTube. Sí, perquè ja prevèiem que això podia passar, que fent un debat d'aquestes característiques ens menjaríem el temps. Llavors, ens despedim aquí. Del que és el programa en si, que l'esteu escoltant pel 107.2 d'FM, ens despedim. Però continuem ara mateix al podcast. Si ens esteu escoltant pel podcast, no desconnecteu, escolteu la musiqueta, que és bonica, i continuem. I en el canal de YouTube ja veieu que queda barreta. Exacte, encara. El vídeo continuarà després d'aquest tall. Ai, no hi som. He tallat de cop. Fins aquí! Continua. Aquí estem. Sí? Vale. És que com és el primer cop que ho fem això, no tinc molt clar què tens en ment. Llavors, seguim parlant. Sí, d'això anava de continuar el debat. Sí, perdó. Continuem Estàvem dient que sí que és veritat que hi ha gent que potser no té una altra opció, perquè al final la versió digital serà més barata, segur, que la versió física, perquè no s'han d'imprimir els materials, sigui des de la caixa, els components, si té miniatura, si té... Perquè pots trobar ofertes també, moltes ofertes en digital que no les trobaràs en físic, Sí, de rebaixat 50%. En físic costa més trobar també... una rebaixa d'aquest tipus. Bueno, costa. és esperar-se. Bueno, però no és del 50 o del 60 aquestes que et foten a vegades, costa trobar. Jo per mi una cosa molt interessant que sí has dit, m'has dit moltes interessants, Home, ho he dit, ha sonat que sí, no sí, dius... ha sonat tal qual. És que per provar-lo, prèviament, abans de decidir si el compres o no el compres, si realment seria un joc que a casa teva sortirà a taula, és una bona opció, però clar, també l'estàs comprant. Però jo crec que l'excusa aquesta... Que per això estan als festivals, també. Però clar, jo Per crec que anar a tens provar altres coses. opcions. Jo crec que és l'excusa que fan servir per això, per tenir jocs allà al Tabletop Simulator, que no realment allà ho ha posat algú que no té llicència per fer-ho ni tal. Bueno, però està allà, el proves, molt bé. Jo no ho acabo de veure del tot clar, i sé que aquí hi haurà molta gent que serà en contra. I estaries d'acord si fos una versió oficial? Jo crec que l'han fet. Jo crec que n'hi ha precisament per això, vale, sí, és una plataforma que la gent fa servir, però anem a fer un mod. A més, hi ha mods que estan automatitzats, estan molt ben fets, però per lo general no. O sigui, estan allà tots els components impresos
un setup inicial, potser, i després ja és lliure. Vale? Moca aquí, moca allà. No està scriptat, que es diu. No té el codi. Que si que giro una carta i es descarta tal lloc, l'has de moure tu físicament, digitalment. Que és el que et dic, que aquí, tot i això, a mi no em transmet la sensació d'un joc de taula. I mira que té moltes coses d'agafar, i si jugues amb les ulleres encara més, saps? Que no ho és. Les ulleres de realitat virtual, tu, clar, tens la sensació, agafo, no sé què, però és que a mi no em convenç. Perquè no és, no estàs desplegant un tauler sobre d'una taula. Però sí que ho és. De fusta, però pot ser d'altres materials. Però sí que ho és. Però no ho és. Per què no ho és? Perquè no és un joc de taula, no estàs en una taula jugant. És que és així. Però estàs jugant a un joc de taula, sí. Aquí, clar, i jo reconec... Si el joc de taula es defineix només com a una sèrie de mecàniques dins un tema que té més o menys presència i amb una sèrie de regles que et portarà a la victòria... Que normalment jugues per torns. Clar, és que és diferent. Que no... Clar. Si això és el joc de taula, clar, es pot traslladar a altres medis, com pot ser un espai digital. Però, per mi, opinió personal, però crec que àmpliament compartida per tots vosaltres, sisplau, pronuncieu-vos sobre el tema, el joc de taula és precisament això, estar en una taula, desplegar el joc físicament. Si no, és una altra cosa, és jugar. I ja està. És jugar que és joc. Jo, per exemple, m'he trobat també, això, molts comentaris, no, amb el Dune Imperium, de tenir el Dune Imperium i jugar-lo així en solitari i tal. Hòstia, molt bé, molt bé. Quin és el Dune Imperium? Home, Bàrbara, sisplau, El Dune. El Dune. Ah, vale. Dune Imperium. Perdó. I que ara han descobert la versió digital, que crec que és versió digital oficial, o sigui, és el joc, no sé ni... És una app, diria. I clar, pots jugar contra altra gent, pots jugar online, pots jugar en solitari... Clar, estàs jugant al joc. I que realment els hi agrada molt, i abans de muntar el joc per jugar en solitari, el jugaràs així. I clar, és que jo no li veig cap pega, en el sentit de que jo ho entenc perfectament, però és que jo no ho puc fer. És que no em surt. No, o sigui, em fa mandra posar-me... És la sensació que tinc... Jo prefereixo agafar el joc, muntar-me'l allà, i no ho faig moltes vegades perquè no tinc temps, perquè el que sigui. Però ara mateix, no sé si és cosa en el moment vital en el que es troba cadascú, però és veritat, Pot ser, també, pot ser. Hi ha moments, això, si el teu moment vital impliqués moltes hores de tren, per exemple, diàries, no? Traslladar-te en rodalies, que són 20 minuts, entre 20 minuts i 3 hores per fer el mateix trajecte cada dia, potser portar la tauleta la tablet i posar-te allà doncs, a jugar al Dune en comptes de portar-te una mini taula portàtil o posar-te els seients amb taula i jugar un solitari, un trio, un no sé què. Ha sonat molt raro la solitari i un trio. Hi ha un joc de cartes que es diu Trio, Ah, va, és clar. Diu per Northwood o alguna així. Clar, també hi ha jocs que faciliten més el poder-ho fer o no, els que siguin portables, però portables que i en tamany que t'hi càpiga, sí. Clar, això és difícil. Clar, per això dic que els Pocket de De Beer, potser, no? Però jo també pel que dic, sí, però també pel que dic és jo si m'he de posar a jugar a un videojoc, prefereixo jugar a un videojoc. Exacte. És el que deia. Havent-hi l'opció d'entreteniment amb pantalles perquè àmplia és molt millor. I molt ben feta, que és que cada vegada anem a millor. I nosaltres hem passat hores i hores i hores i hores jugant a videojocs. MMORPGs. Això, gràcies. A MMOs pots dir només, a RPGs, tota la saga d'Elder Scrolls, també vam jugar molt a l'Arc, que no és un MMO, però bueno, és aquests jocs multiplayer de survival que estan molt bé, i això, clar, dius, tot el que et dona el jugar un videojoc, estic pensant en una paradoxa ara, és a dir, veure. Tu tens l'Skyrim, un joc al que hem jugat moltíssim, que ens encanta, que et dona una experiència de joc brutal. Jugues a la versió del joc de taula. I després fan la versió digital del joc de taula de l'Skyrim. La jugaries? No ho sé, jo crec que no. Jo jugaria a l'Skyrim. No? És que sí, serà molt absurd, no?
Però pot passar Però pot perfectament. passar. Perquè, clar, el joc de taula no té res a veure les mecàniques amb el videojoc. I trasllada molt bé, Perquè coses del joc. Sí. Però això no? Que seria... És paradoxal. És que passarà. El dia que passi us avisem. Jo només la Podreu cosa... jugar digitalment el joc de taula del adaptat del videojoc. Només crec que podria passar també per un tema de temps, pel mateix motiu. La gràcia dels jocs de taula és que són finits. O sigui, els jocs també, però vull dir que un videojoc com l'Skyrim comences i no saps quan acabes. Sí, que potser són et tires 5 130 hores de 6 joc. hores. Clar, i llavors dius que no tinc temps a jugar i per entrar, començar a cuinar o fer una miqueta d'alquímia i sortir, doncs no em ve de gust. En canvi, en el temps que faries això, sí que et donaria temps de jugar una partida. No ho sé, poder sí. L'altra cosa a favor físic, o sigui, és la taula. que el pots guardar i no t'està ocupant la taula del menjador. Correcte. És que en realitat té molts punts a favor i jo crec, És sincerament... més sostenible. Jo crec que és molt estrany això que està passant. És molt estrany que Sí, m'estic adonant que no tenim música de fons. T'he escrit fa un moment, no tenim música. Però no mires la pantalla. Espera, doncs ara no ho puc posar. Ara no ho puc posar. Oh, sí, que podem tornar a sentir el senyor que digui... No. No, ja està. Perquè Arreglat. no és aquesta música. Sí, això és la del fons. Això és el background. Vale. No, que he canviat el debat era un altre. Sí, és veritat. però clar, comença amb el senyor dient Kumban. Vinga. Kumban. Ai. Aquí, va. Vale, després d'aquest petit incís... Sí. Tampoc combarem gaire estona més. No, ja està, sí, perquè és que podríem estar molta estona, però jo sí que m'agradaria, ho deixem aquí, a veure si la gent opina al respecte, perquè jo, realment, jo soc programador i la tecnologia em sembla molt bé i em sembla fantàstica i que progressi. De les IAs generatives ja parlarem, però... O no. Que no cal tampoc, Però a mi em sembla molt bé aquest avenç. Però hi ha gent que diu no, perquè això no acabarà amb els jocs de taula. Jo estic d'acord en el sentit... Què vols dir que no acabarà amb els jocs de taula? La tecnologia... no acabarà. No acabarà. No. No, exacte. Que no això no farà que els deixin d'existir. Exacte, els jocs de taula físics. Però és que jo penso que és una raresa, realment. Perquè com pot ser que una cosa que ocupa tant d'espai, que val tants diners, que no sempre pots jugar, que sempre et sortirà... Si estàs sol, et sortirà més a compte connectar-te i jugar en online. Perquè no té cap punt a favor. O sigui, quin és el punt a favor? És la nostàlgia? El romanticisme? No. Quin és? Que estem venuts al capitalisme i al màrqueting. Ho sento, però és que ens ho mengem. És com es diu això del... Ara no em sortirà la paraula, però hi ha una paraula concreta que té a veure amb el món de la moda, que serà fast fashion o alguna cosa així. Que cada temporada, i a mitja temporada també, i cada setmana si fa falta, ultra fast fashion era l'últim que vaig sentir. Hòstia, però... T'has de canviar l'armari. Buah. O almenys X peces de l'armari, perquè clar, si no, què vol dir? Que ja t'han vist amb aquella samarreta, ja t'han vist amb aquella no sé què. Llavors, això està passant amb els jocs de taula i està passant amb tot. Però I vols dir que tothom és susceptible d'això? És a dir, clar, potser són targets diferents, perquè això a nosaltres, a l'ultra fast fashion, no ens afecta, és evident. No. I el hype generat amb els jocs de taula, no massa. No massa, però clar, cuidao. Però, ojo. Sí. Però en els jocs de taula físics està passant això, però per mi, en els jocs de taula digitals, el que està passant és que les empreses estan aprofitant el boom dels jocs de taula per portar això en el món digital i treure més rendiment encara. I ja està. Aprofitar el boom. Perquè si no... O sigui, és com ampliar el mercat, diversificar una miqueta, però no és una miqueta, i és ara has d'estar visquent moments d'oci sa jugant a un joc de taula, i quan no tens temps i tal, no et preocupis perquè tens la versió digital. És que t'anava a dir, potser els sortiria més a compte llavors simplement fer una versió digital d'un joc de taula, com el que dèiem del Light Fingers. No, perquè el marge de beneficis no és el mateix. Però val molts diners fer un joc ara mateix. Però no és el mateix, perquè un joc vol molts diners, no, et cobren molts diners. Bueno, i també costa. Jo crec que també costa fabricar, no és el mateix que fer una app. No té res a veure. Però tu li fots un Gloomhaven que té els quecos aquests, 120 euros o 150 euros que val, o una borrada així,
Cal O el que Tulu... hi El hagi... Tulu no? Perquè podrien ser tokens, eh? Els monstres de l'Arkham són tokens. El Tulu Death May Die? Que té el Tulu Tulu gegant aquell. Clar, però això O ja els són mecs bats. de Però això no ho tens. l'Expediciones. Sí, no, la caixa de l'Expediciones també és molt gran i jo crec que de manera innecessària, però bueno. Però és això, per què llavors seguim... O sigui, per què et segueix colant el tema de compra-te-la físic també? Per quan quedis amb els col·legues. Clar, jo, És un tema de col·leccionisme, també. Si ho fas molt sovint, no, mira, és que cada cap de setmana quedem per jugar. Vale, no? Doncs va, si vull la versió física, per què no ens fotrem a jugar? En digital, amb Que els... podria ser, és ho he dit, perquè mira, nosaltres això, jugant a l'Ubongo, primer, que són partides infinites, o sigui, tens moltes més combinacions, que no estàs limitat pels cartons. Bueno, o sigui, jo clar, només perquè li els veig... memoritzaràs, no?, els cartons No, de però, l'Ubongo. però vull dir que tens moltes més opcions. Saps? En digital tens tot un Sí, ventall d'opcions que no et dona el físic o que et limita el físic. I, tot i així, ara mateix sembla que els jocs de taula físics és un boom, aquí tothom té, tothom els vol tots, és molt curiós, és molt curiós. No generalitzem, no tothom, No ni tothom. Bueno, ni tothom ni totomes. Ni totis. En el moment que estem nosaltres i a l'entorn que ens movem nosaltres, molta gent té molts jocs de taula. Sí. Però això és un tema també físics. Però és un tema que jo crec que això seria per parlar en un altre combant, que és el tema d'antiludoteques, si sentir-se orgullós o no, el per què tenim aquestes antiludoteques, bueno, alguns, perquè nosaltres, bueno... No. Sí, però no. Perquè jo he No vist comencis a justificar-te d'una secció que no hem començat, No, és o sigui, d'un combant que no hem generat i que el deixem per un altre dia. Sí. Serà el proper dia? Jo és que tinc moltes ganes, El proper dia és d'aquí 15 dies. Això també ho hem de deixar clar, que el programa continua sent quinzenal. Sí. I que el podeu recuperar quan vulgueu, com si esteu sentint això és perquè sou dels superafortunats que ens veieu per YouTube o esteu escoltant el podcast, però escoltar-nos en directe també és molt guai, en directe que és gravat el programa igualment. Sí, només però els dijous al vespre a Ona Codinenca també està superbé, ens podeu fer pujar a l'audiència també. Sí, i un comentari que ho he estat veient aquí, sembla que la càmera, d'aquí està donant problemes i va fent com uns... La meva? Crec que sí. Ho he estat veient, sí, però és que com no podem fer res. Si és el cas, doncs disculpes, ja mirarem a veure què passa, que no sé si realment es veurà. Jo ho estic veient aquí, no sé si és el monitor o és la webcam. Si és el cas, doncs això, disculpeu, però bueno, com aquí l'important és... Com que tu per sobre surts tu de més a prop i més guapo. Sí. No. Això mateix, no espantis a l'audiència. Et poden estar mirant a tu sense cap problema. Val, sí. Ja està, no passa res. Vale. I per acabar, ara sí, finiquitem, recordar-vos que teniu els comentaris del canal de YouTube oberts perquè ens dongueu la vostra opinió. No sé com... Ningú ha guanyat el debat, no és com la Kamala Harris i el No, perquè és que jo crec que Donald Trump. Perquè crec que és un debat, però en el fons crec que estem bastant d'acord. O sigui, tenim arguments diferents, però jo crec que anem a parar al mateix lloc, més o menys. Que és així com a conclusió... Que no ho entenc, que no ho entenc. Però jo, joc físic per davant de joc digital, sempre. A l'hora de jugar, sí. Ara, entenem tots els pros que té el joc digital. O sigui, la balança està així, a favor dels jocs digitals, però jo prefereixo això. No sé, tu també? Jo no et veig jugar sovint a jocs de taula digitals. No, perquè no soc... Jo soc més de mirar borrades al telèfon. Clar, és que jo... Llegir articles estranys i... O jo si estic a l'ordinador jugant a una altra cosa, el que sigui. Sí. Jo és que no jugo gaire. Nosaltres... Estàvem tancant, eh? Sí, ha quedat clar, més o menys, la nostra... Crec que ha quedat clar. Si no, també ho podeu comentar. Hòstia, no s'entén res del que dieu. També ho dieu. Però ens agradaria saber quina opinió us mereix tot aquell tema de físic versus digital. I ara sí, tanquem. Fins aquí el programa extra. Ens acomiadem per segona vegada. I ara sí, fins al proper dia. I mentrestant, ja sabeu, no deixeu de jugar.